És la beguda més consumida al món després de l'aigua i el cafè. El te, diu la llegenda, el va descobrir l'any 250 abans de Crist l'emperador xinès Shen Nung, quan casualment li va caure a l'olla que estava bullint una fulla de te silvestre. Des de llavors, la beguda s'ha extès per tot el món i Barcelona no n'és una excepció. A la teteria Chang Chang, ubicada al barri gòtic des del 2004, tenen més de 150 tipus diferents de tes, de països com el Japó, la Xina o l'Índia, entre molts altres. En els darrers anys han notat un creixent interès per tot allò que envolta la famosa infusió. La cultura del té ja uno quiere saber más, ¿no? ¿De dónde viene esto? ¿Ha sido cultivado ecológicamente o es mucho más rica en sus diferencias de producción, lo cual capta el interés del que lo está bebiendo en saber más de lo que está bebiendo? Cada vez hacemos más catas porque hay más demanda para hacerlo. Aquí talleres y la gente está muy ansiosa de aprender más, y donde la gente viene viajando más y en otros países, en Asia, y vuelven con más ganas de seguir tomando té que tomaban en sus viajes. La clau per preparar-ne un de bo és trobar l'equilibri perfecte entre la temperatura de l'aigua, la quantitat de fulles i el temps. A Barcelona hi ha diverses teteries on expliquen com fer-ho i donen informació dels orígens i característiques de cada tipus de te. La veritat és que som amants del te des de fa molts anys i de tota la cultura que hi ha darrere del te, no? El te et fa aprendre moltíssim del que hi ha darrere de cadascuna de les cultures o els orígens d'aquell te que estàs aprenent. Però el te és excitant o relaxant? De fet, ambdues respostes són correctes. Tot depèn del tipus que es prengui. Jo fa uns anyets que el vinc prenent, no? I depèn el que busquis, perquè el té pots prendre-ho o per relaxar-te o precisament per passar una bona estona, no? Per exemple, jo he decidit avui fer un yogi tea, que és amb xocolata. Tot i que normalment el té se serveix calent, també es fa té amb gel, una invenció que s'atribueix als nord-americans i molt popular, sobretot a l'estiu.